Aquesta història parla de gent que no està al seu lloc i el busca, però el que més busquen és ser estimats, no? Aleshores, arriba a la planta i d'una manera enganyosa els ofereix aquesta cosa, no? O sigui, aquest somiar, aquesta cosa, aquest sortir d'aquesta merda, entre cometes, on viuen, no? I que això recorda molt, moltes vegades quan ho fem, no? Amb els populismes que hi ha hagut al llarg de la història, no? Que agafen el dèbil i li diuen nosaltres et portarem no sé què i tal, i llavors un cop tot comença així com que et salvaran i al final és quan t'aixafen, no? Doncs la planta és una mica això. Veuran un espectacle tan electritzant, és a dir, amb tanta energia. O sigui, t'imagina't, el Manu i jo, que ja som coneguts per l'energia que tenim, doncs junta amb aquesta música, que ara te'n parlarà el Manu, i amb un espectacle que realment, si té nosaltres, com que som així hiperactius, sempre volem que les coses passin una mica més de pressa de lo normal, no? I aleshores, de cop i volta, aquest espectacle passa, pum, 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 i acabat, pum! I t'has trobat, no? I t'ha entrat a dins sense tu adonar-te'n. Però clar, hi ha molts factors perquè facin que una història t'entri a dins. Un, la música. Moltes de les cançons de l'espectacle et poden recordar a melodies que es van compondre després, que són molts dels grans èxits d'Alan Menken. No? El que passa que és un Alan Menken doncs, més jove i potser no és tan dolç, no? Té un punt més rockero, juga molt amb el rock and roll clàssic dels anys 50. Totes les cançons que canta la planta tenen moltíssima influència de la música negra, van des del soul al funky, i realment hi ha molts colors. Dintre d'una mateixa obra, com és la Tienda de los Horrores, doncs hi ha les típiques baladetes Disney, però passem per un gran nombre d'estils que realment fan que sigui una partitura superrica i terriblement divertida de tocar. La interpretem en directe amb un grup de 6 músics i la veritat és que jo disfruto com un animal. Sí, tenim 4 plantes, perquè la més petita fa un pam i la més grossa fa 2 metres i pesa 250 quilos. I és una planta, jo crec que està molt ben trobada, molt ben dissenyada per Carles Piera, que ha fet una feina fantàstica i és una planta doncs, futurista, diferent a totes les que s'han vist. No? Jo crec que en les produccions anteriors de la Botiga dels Horrors estem acostumats a veure plantes potser una mica més de goma espuma, no? Que et poden recordar un Muppet, i en canvi en aquest cas doncs, s'ha volgut fer una cosa fet amb fibra de vidre, que té tot un sistema de leds per dins que tenen no sé quantes posicions i aleshores la planta expressa una mica la seva ira o les seves emocions a través de la il·luminació i realment jo crec que és la planta més guai i més potent que s'ha fet mai. Que veuran el Manu! Home, clar! Clar, veuran el Manu cada dia cantant allà, que canta superbé. Clar, és que és una cosa que o sigui, nosaltres perquè som amics ja li tinc la confiança, però vull dir que el Manu ho fa superbé, o sigui, canta superbé, no? Que val molt la pena, que la gent que vingui al Coliseum es trobarà amb una bomba, un espectacle d'una hora i mitja, amb un nivell artístic brutal, és a dir, tot el repartiment és espectacular, el bé que ho fan, són increïbles les Seis Sisters, el treball immens que fan les Seis Sisters i com canten, com es mouen, o sigui, és un fitxatge estel·lar, el Marc Pociello, la Diana Roig, els protagonistes són increïbles, el dentista, el Corbacho, el Ferran Ranyer fent de Muixnic, tot el repartiment és estel·lar, la Sílvia Parejo, el Nathan Segado, el Bernat Cot, el Víctor Gómez, no sé si em deixo algú, la Raquel Jezaquel, és a dir, de debò, jo crec que a nivell de musical és el musical que hem fet on el nivell de cantants és més alt, no? O sigui, realment... Bueno, és que a la jaula, com que sortia jo, baixava el nivell de cop. Per això ho diu, Per això ho diu! No, home, no. No, però que realment hòstia, que fa molta patxoca i que jo crec que a la gent li agradarà molt i es trobarà amb un espectacle molt energètic i molt potent.